I'll tell yous how it was with me, if to listen yous are willing. 'Twas in yon house behind yon hill, where I had lately been distilling. I slung a keg upon me back and started out for daylight coolly. Good customers I did not lack, and I sold it all in Ballyhooly. I thought it wiser to delay me home with way for fear of peelers, and in that way I spent the day dining with the whiskey dealers. But as the shades of night came down and I had got me money duly, I bid good night to all was there and I started home from Ballyhooly. Me heart was like the mountain dew that I had brewed among the heather, and on me way I chanced to spy a lad and lassie walk together. Her neck was like the mountain snow, with cheeks like roses blossom newly. She had a voice like music soft and low, she was the flower of Ballyhooly. This young man quickly left her side, it was afraid of me that he was, and still the lassie did not hide, it was in love with me that she was. Then quickly up beside her came, says I, fair maid, I love you truly, and if your parents gives consent, will you be me bride in Ballyhooly? I have a house behind John Hill, two fine greyhounds and a ferret. Besides I have a little still, the drop it makes with you I share it. And I have got a feather bed with sheets and blankets purchased newly. Besides I have a ring to wed, if you'll be mine in Ballyhooly. Her cherry cheeks they grew more red during the time that we were talking, and still she hung her little head and viewed the ground where we were walking. She says, young man, if you're content, if you say you love me truly, and if me parents gives consent, I'll be your bride in Ballyhooly. I asked her name, she said it was Jane, and that her second name was Cooley. And then I asked her when we'd wed, she said the sooner wed the better. So I went and asked her parents glad if they were content to let me get her. They said they were, they wished us luck, we started out for Father Dooley. And at the hour of 12 o'clock he tied the knot in Ballyhooly. The wedding that we had that day, the people come uninvited. The piper played for every squad, Jane she sang and I recited. The potsheen glowed like a waterfall, and from the still has just come newly. And in that way we gaily spent our honeymoon in Ballyhooly. The wedding presents that we got, none of them was mean or shabby, and me auntie thought she bought some cloth to make good dresses for the babby. Invitations then went round the friends that we had just made newly. A lighter heart could not be found and mine that night in Ballyhooly. It's 15 years now since we wed, still in every way we're thriving. Me Jane, she is a dandy, yet though down the hill of life she's driving. The family has increased in store, 15 daughters all unruly. From me Jane, she is me queen, and I'm the king of Ballyhooly. Literari i artístic, perquè aquest any hem incluït una modalitat nova, que és la del cartell, que esperem doncs, que sigui el representant de la festa que estem preparant del desè aniversari de la inauguració de l'Institut, com ja ho sabeu tots. En primer lloc, permeteu-me que us presenti els membres que configuren aquesta mesa. A la meva esquerra hi ha la senyora Teresa Soler, que és la representant de l'AMPA en el Consell Escolar i que avui doncs, ens ha fet l'honor de venir-nos a acompanyar. A la meva dreta, immediatament al meu costat, el coneixeu acompanyant. A la meva dreta, immediatament al meu costat, el coneixeu tots, el senyor Lluís Bertran, l'alcalde de Gironella, que també doncs, cada any té molt d'interès a venir també en aquesta diada, per segons ell, i que li agrada molt. Els altres membres ja els coneixeu, el Pere Font de Vila, el professor de dibuix de l'Institut i la professora Montserrat Nadal. I jo mateixa, la Carme i en Rauta, ja em coneixem. A veure, doncs, si us sembla, anem a començar per l'entrega de premis i començarem pel que és una mica diferent aquest any, que és el concurs de cartells. Aquest concurs que us deia, que hem fet que doncs, preparar ja el desè aniversari de la inauguració de l'Institut. Anem a llegir qui és el que el jurat ha considerat guanyador, tot i que tampoc no hi ha hagut massa treballs presentats. No sé si és que no us heu animat gaire, però el Pere ens mostrarà quin és el dibuix que ha resultat guanyador. És aquest, ja ho veieu. El
ell. I ara anirem a veure qui és el guanyador. Júlia Giré, de segon ESO, de Mala. Enhorabona, Bernat.
de la Cobertina de la categoria A. Tercer premi, pseudònim Liberty. Títol a tu, mare, per la tendresa a l'hora de tractar la maternitat. Dolors Angelic i Marginet. No hi és, la Dolors? Bueno, li deixem per aquí. Passem al segon premi. Somari Cona, títol Poema de Sant Jordi. Per haver classificat la llegenda de Sant Jordi un tema molt aspirant d'aquesta diada. I el guanyador és Albert Vinya Sorbet, de primer de seu ple. De la trama, tal com es pot veure en el títol.
I el primer premi, el pseudònim és P.02 i el títol Avui és Sant Jordi. Autor, autora. Anna Sanya i l'altre. S'ha triat aquest text per la reflexió del patriotisme català que mostra una narració molt ben estructurada i un èxit molt escrit al futur. Passem a la poesia també de la categoria D. El tercer premi és pel pseudònim Coqueta i el títol Què és l'amor? Gemma Arquer i Valera. El jurat ha valorat sobretot la influència en l'obra del romanticisme de Becker, així com en la col·lecció retòrica present a cada escola. Segon premi, pseudònim Foscor. Títol, però és que si no paro de somiar, mai més podré estimar. Autor, autora. Sílvia Sala Carbó. Els jurats han fixat sobretot en l'estructura del poema i en les figures de repetició que li donen musicalitat. I el primer premi, el pseudònim és Luca i el títol El teu adéu. Autor o autora. Laura Serra Sala. El jurat ha valorat l'apartat formal del poema perquè es nota un gran esforç en la construcció de la peça. El que fa a la rima, a marxes no, la tècnica, les figures retòriques, també valorem els sentiments que comunica l'autor o autora de caire amorós. El teu adéu. Ja sabia que encara t'estimar, com sentir verdader no es pot trencar. I en sentir el teu adéu quan ja marxaves dins el pit a fer-ho se'n va acabar. Vaig sentir en un moment de tristesa, i el meu cor es va anar a l'entregar. Els meus ulls en silenci pujava, i el record del passat em va cridar. Vaig seguir-te amb ulls amb la mirada, cada instant allunyades més de mi. Ja tan sols em quedava l'esperança que algun dia tornessis a venir. Però si el temps passi com ho veig, jo no podré deixar-me d'esperar. En tot cas, allà et cridaré, que quan tornis em puguis abraçar. El que fa la categoria C, el tercer premi de narrativa encara de ser, per manca de treball. El segon premi ha correspost al pseudònim Ninota amb el títol La samarreta. I correspon a Cira Soler i Simón. En quant al primer premi, el pseudònim és Barcarola i el títol La novel·la interminable. El jurat ha valorat l'elaboració de l'obra i la bona combinació de narració i diàleg, una bona estructuració de la narració i també la relació que s'estableix entre la història explicada i l'anècdota real dels personatges. I corresponen Anna López Pesa. Pel que fa a l'apartat de la qüestió, el tercer premi correspon al pseudònim Bola de Foc, que porta per títol El Volcà. És un poema que fa una definició dels volcans amb una gran precisió de vocabulari i està molt ben estructurat. I correspon a Si no s'ho dic Simón. Bona tarda.
El jurat ens ha agradat molt el missatge pacifista del poema, contrari als enfrontaments bèl·lics. Estan molt bé les expressions que troba l'autor o l'autora quan es parla de la guerra. I correspon a Martina Mercè. Fai con un po' di tutto. I finalment, el primer premi de poesia correspon al pseudònim Kerr Gilles, amb el títol Invertebrats al teu cos. L'hem trobat un poema original, gràcies a les imatges relacionades amb els insectes que apareixen. També està molt ben estructurat i les enumeracions finals tenen força poètica. L'autor o autor és Martina Mercè. I ara, com que el Martí ens ha fet problema, ens llegirà el poema. Pot ser. Per veure això com que no. M'agradaria ser intimà, per passejar-me a poc a poc pel teu cos i deixar-hi la meva traça. M'agradaria ser una cursa per amagar-me en cada racó de tu, com més que esperessis, mossegar-me. M'agradaria ser un coll, per viure fora dels teus cabells i obrir-me de tu, de la teva sang. M'agradaria ser una aranya, per sentir com t'estremeixes quan et passeges a poc a poc cap amunt. M'agradaria ser intimà, cursa, coll i aranya, per tenir sempre en cada moment, cada tros, cada racó del teu cos. Passem a llegir el Premi Extraordinari de 10 aniversari. El pseudònim és Veterano, títol Terror de l'Institut. Per la seva imaginació, a l'hora d'ambientar una història de terror en un marc tan proper com és el nostre institut, que és el que es demanava en aquest premi. A veure... Francesc Rodríguez. Doncs bé, amb aquest últim premi donem per acabada aquesta entrega i us fem evident que ja hi ha preparada la peixera que s'ha tret del carrer de commemoració de la Diada de Sant Jordi. Com ja sabeu, cada any fem un nombre especial de la peixera en el que recullen els premis de l'any anterior. Llavors, l'Anna té ja uns quants exemplars i si no, també secretaria en trobareu. Moltes gràcies a tots. Thank you.